A principis de setembre, l'Assemblea Nacional Catalana de Cardedeu instal·lava davant l'estació de tren uns plafons de denúncia on s'exposaven un seguit de dades en referència a les inversions en rodalies en contraposició a les inversions realitzades amb l'AVE. Un mes després de la seva col·locació, el plafó va desaparèixer sense pràcticament rastre. Únicament un dels ancoratges i una brida metàl·lica resten al lloc on fins ara estava la instal·lació. Home, evident, és a dir, requereix un mínim i planificar-ho. Requereix que d'alguna forma algú posi d'acord amb un equip, que com a mínim, no sé, que ho veus tu, Amadeu, i diríem que han de ser un mínim de dos, tres persones, tres, quatre persones, una furgoneta gran o una camioneta amb força espai, perquè allò és voluminós, sobretot el que són les bases, etc. I uns estris, perquè hem vist que no hi ha trencament físic de material, no hi ha material per terra, però vull sumar en dur d'una manera neta i d'una manera absolutament, gairebé diríem, si em permets expressió, professional. Per tant, no és un acte així d'algú que es vol en un moment determinat i ve a fer una bretolada, no és això. La instal·lació estava formada per dos panells de fusta grossos i amb unes bases de formigó per tal que sobrevisqués a la intempèrie. En total, més de 300 quilograms que han estat robats sense deixar cap tipus de rastre. L'ANC de Cardedeu ja ha interposat denúncia davant la policia local. Bé, va interposar denúncia. L'altra cosa és que no tenim doncs, uns indicis suficientment per deduir qui pot haver sigut, per això ha tingut que ser una cosa molt ben organitzada, doncs tampoc pot tenir un recorregut molt llarg aquesta denúncia. Un robatori que, segons els membres de l'ANC, demostra que la instal·lació realment estava tenint el seu efecte, ja que, òbviament, a algú no li agradava la denúncia que els plafons exposaven als usuaris que cada dia se'l creuaven al baixar del tren.